L'obertura dels patis interiors ha tornat a dividir el vot de l'equip de govern de Ciutadella, que, per cert, va sumar ahir una nova dimissió d'un regidor i ja en van 8 en aquest mandat. David Marquès, bon dia, explica'ns. Sí, bon dia. Com bé dius, la polèmica sobre els patis interiors va tornar a dividir el sentit del vot dels socis de govern a l'Ajuntament de Ciutadella, que han mantingut també postures divergents en altres qüestions, com ara l'autorització dels hotels interiors en el nucli antic o bé la construcció de ducs d'alba en el port exterior, en el dic de Son Blanc. Aquesta vegada la polèmica va venir acompanyada d'una nova dimissió, la del nombre 2 del PSOE, Juan García, la 8a baixa ja que registra entre els 21 regidors de la corporació municipal. Una baixa que, tot i ser anunciada, va ser ben notòria, ja que Juan García va dir públicament que se'n va amb el costret vençut i també demanant públicament perdó a tothom per haver fer-li fallat a tantíssima gent. Tant és així, diu, que no recomana l'experiència de ser regidor a ningú. A Ciutadella es van reduir tant, es van retallar tant els sous públics en els anys de corrupció política que ara l'alcaldessa o els mateixos regidors cobren més d'un 30% menys que els seus companys de Mou, una població semblant a la de Ciutadella, que cadascú, per tant, tregui les seves conclusions.